Raons normatives també, que crec que s'han explicat perfectament, les ha explicat molt bé l'Oriol Amorós al principi de l'acte. És important protegir els drets lingüístics dels usuaris, particularment quan ha parlat de les residències i de la gent d'edat avançada que ingressa. Realment és dramàtic veure que una persona a eixa edat és ella qui es veu obligada a canviar de llengua. En molts casos la competència en castellà és limitada i s'està demanant un esforç precisament als usuaris dels serveis, que són els que haurien de gaudir-ne dels beneficis. Per llei és la llengua que hem de fer servir normalment i, com s'ha dit, és un objectiu de l'administració pública catalana promoure i facilitar la comunicació en català, que és la manera de facilitar l'aprenentatge del català. Perquè més enllà de cursos i formació, que lògicament és molt desitjable, les llengües la capacitat de parlar llengües és una capacitat humana molt desenvolupada i les llengües s'aprenen i s'han après molt abans d'existir escola o sistemes d'ensenyament de llengües. És a dir, els cervells humans estan molt dotats per aprendre llengües. La condició necessària és que les necessitem. És a dir, qualsevol persona en un ambient en què una llengua és imprescindible per a funcionar, aprendrà aquesta llengua. És evident que hi ha diferències interindividuals, com en tot, i també diferències per edat, que és molt fàcil fer-ho en edats primerenques i un poc més complicat en el futur, però no hi ha un límit per a la capacitat d'aprendre idiomes. Persones d'edats molt avançades poden aprendre idiomes i, per cert, això té uns beneficis cerebrals tan marcats que l'Organització Mundial de la Salut va declarar fa anys que la millor manera de prevenir les malalties neurodegeneratives era aprendre un nou idioma. Una altra raó important és la igualtat real d'oportunitats. Mireu, en una societat amb dues llengües oficials, diguem que tenim bàsicament tres grans tipus d'individus. Tenim individus completament capacitats que poden fer-ne servir tant l'una com l'altra. Tenim individus molt poc capacitats perquè només poden fer servir el 50% de les llengües oficials i tenim individus parcialment capacitats si tenen una competència bona en una i una competència parcial o deficient en l'altra. Per tant, és evident que cap a on hem d'anar és cap a empènyer tothom cap a formar part del sector d'individus més capacitats que tenim en la societat. Qüestions molt pragmàtiques. Si observeu les estadístiques, veureu que hi ha una correlació. És evident que no hi ha una relació causal, no s'està predicant això, però hi ha una correlació visible entre treballar, és a dir, no estar a l'atur, i utilitzar el català com a llengua habitual, i es veu clarament que els catalanoparlants inicials, és a dir, els que dominen la llengua, els que se situarien en aquesta categoria d'individus plenament capacitats, tenen més opcions en el mercat laboral. I, per últim, un aspecte molt important. Una cosa que es diu típicament en les classes en psicologia és que els humans sempre comuniquem més del que volem comunicar. De fet, en realitat no podem parar de comunicar. Si jo ara simplement deixara de parlar, no és que no estaria comunicant que alguna cosa rara, no esperada, està passant. Ni tan sols callant deixem de comunicar, però quan parlem, quan comuniquem amb altres persones, més enllà del contingut del missatge que estem transmetent, estem transmetent moltes altres coses. I en pantalla podeu veure el tipus de coses que transmetem en passar al castellà. I veureu que algunes són especialment negatives si l'objectiu és aconseguir un espai en què
viure en català, parlar en català, siga perfectament còmode. Fixeu-vos que en passar al castellà estem dient a qui no el parla que no el necessita. Als nouvinguts els estem enviant un missatge molt, molt perillós, diria jo, que no és per a tu, és un missatge excloent, no en absolut inclusiu. Quan, per exemple, la gent parla en castellà a una persona que se'ls ha adreçat en català, en un català potser trencat o deficitari o incipient, el missatge és realment desagradable. No ho fas prou bé, més val que no t'esforces. Penseu, per exemple, si us poseu a aprendre, no sé, anglès i aneu a practicar l'anglès a Londres i cada vegada que us senten dir alguna cosa identifiquen l'accent i us parlen en català. No sé, pot ser que els primers 2 o 3 us faci gràcia, però després, d'entrada, ens estaríem sentint molt incompetents i estaríem sentint que hem fet una inversió molt, molt mal pensada. No? Aquests missatges són importants perquè, a més, com segurament molts haureu sentit, el cervell humà processa una gran quantitat de dades en cada interacció amb una altra persona que no provenen de la part estrictament verbal, que és el contingut del missatge. Provenen del que es coneix com a comunicació no verbal, que inclou el to de veu, la velocitat de la parla, etc., i inclou les actituds que la persona pot inferir de la manera com la tractem. Vist això, per què parlem tant en castellà? Crec que això ho resumeix suficientment. Això que esteu veient en pantalla no és en absolut exclusiu de les llengües o del comportament lingüístic, passa en moltes altres coses. Posaré un exemple que per a molts serà molt entenedor. Per exemple, un fumador sent incomoditat quan baixen els nivells de nicotina en sang i està necessitant una dosi extra. Si la manera de reduir aquesta incomoditat és fumar, efectivament redueix la incomoditat de manera immediata, però incrementa el grau d'addicció, amb la qual cosa en el futur li serà encara més incòmode la baixada dels nivells de nicotina en sang. És a dir, ens sentim incòmodes parlant català i això podria sonar estrany i segur que li sonaria estrany al parlant d'una llengua normalitzada, d'una llengua dominant, però a cap dels presents no ens sona estrany. Ja sabem que ens podem sentir incòmodes parlant en català a casa nostra. I quan dic a casa nostra no dic al país o al poble, dic a casa nostra. És a dir, pot venir algú a casa a vendre't una enciclopèdia i malgrat que tu no vols comprar una enciclopèdia i que ets a casa teua, pots sentir-te tu incòmode perquè ell està parlant en castellà i tu estàs parlant en català. Llavors, si resolem aquesta incomoditat canviant el castellà, efectivament, de manera immediata, a curt termini, es resol, però estem incrementant el grau d'anormalitat del català. I hi ha una regla bàsica en psicologia que no s'explica mai de manera tan col·loquial, però és així, i és que tothom vol ser especial però ningú vol ser raret. De tal manera que si arribem al punt en què una conducta és connotada com rareta, hi haurà molt poca gent que voldrà sumar-se en aquesta conducta. Per entendre com passa, no entraré en raons històriques i polítiques, que no són el meu camp d'especialitat. En realitat, ho resumiré explicant que la manera com els humans aprenem, els humans són primats, i tots els primats aprenem prioritàriament, molt prioritàriament, a través del modelatge, que és en realitat aprenentatge per observació o aprenentatge per imitació. És a dir, copiem el que fan altres individus que en cada etapa vital són especialment significatius per a nosaltres. Així, aprenem la norma de convergència de la llengua dominant en família, perquè generalment veiem que, tot i que a casa parlem català, doncs quan sortim fora els pares canvien de llengua per adreçar-se
a unes persones o altres, etc. Ho veiem també en l'escola, perquè recordeu, l'aprenentatge per imitació és la imitació de la conducta, no el seguiment de les instruccions. Això és l'aprenentatge instruccional. No es tracta de què ens diuen els mestres i què ens diu el mestre de català. Es tracta de, per exemple, què fa quan va a la cafeteria de l'institut i resulta que la persona que atén darrere la barra és d'origen castellà, per exemple, i li demana un cortado. Doncs això és la conducta que es copia. Molt més que allò que es diu en la classe. I després en els mitjans de comunicació ho veiem constantment, com els presentadors, etc., doncs, s'adapten a la llengua de l'interlocutor o a la que ells creuen que és la llengua de l'interlocutor. I així hem vist entrevistar als Estopa en castellà. Jo recordo haver vist fa molts anys entrevistar la Júlia Otero en castellà, quan ningú pot dir que el Estopa o la Júlia Otero no entenen el català. Per tant, ho aprenem bàsicament observant com ho fan uns altres. També ho aprenem per experiència pròpia, que això és el que tècnicament es diu aprenentatge per condicionament, és allò del reforçament i el càstig, és a dir, si experimentem en carn pròpia, per exemple, més dificultats comunicatives a l'hora d'expressar-nos en català perquè hem de repetir o perquè algú ens diu que no ens entén o perquè algú tarda més a atendre's o qualsevol cosa, o perquè algú se'ns burla, això forma part de l'aprenentatge per conseqüències, que és una cosa que compartim ja no només amb els primats, sinó ni tan sols només amb els mamífers, sinó amb tots els animals. És a dir, tots els éssers vius, en realitat, són capaços d'aprendre per les conseqüències de la seva conducta. De manera que fins i tot un animal unicel·lular, si es desplaça cap a un lloc on rep una descàrrega elèctrica, es desplaçarà cap a un altre, i si va cap a un lloc on pot alimentar-se, tendirà a tornar en aquest lloc. Això és, diguem, simplificant la manera com aprenem aquesta conducta de convergència sistemàtica a la llengua dominant, i després es manté en virtut del que anomenem adaptacions cognitives, que diguem que són maneres que desenvolupem de pensar i de dir-nos les coses de tal manera que se'ns fan més amables. I és així que molta gent que canvia sistemàticament al castellà diu que ho fa per educació, diu que ho fa per respecte, es diu a si mateixa que és que no l'entendrien en català, tot i que això, si voleu comprovar si és veritat, per exemple, pregunteu-vos si davant d'una persona que considereu que no entén el català seríeu capaços de malparlar d'ella, per exemple. És evident que no hi ha d'una persona que té com a llengua el castellà i que viu a Catalunya, és que no ho faríeu ni tan sols davant d'un italià que viu a Nàpols, perquè efectivament d'alguna manera intuïm que la intercomprensibilitat és molt alta.